Joan Colomer, Joan Colomer Valls, pintor, artista pintor. En primer lloc m'agradaria dir una mica, parlar una mica de les arrels d'allà on vinc. Jo vinc d'una tradició de pintors paisatgistes. El meu avi, per part materna, era pintor. El meu oncle avi també era pintor. El meu pare era pintor, Colomer, un exponent crec que força important de l'escola d'Olot, que jo sóc nascut a Sant Feliu de Pallerols. I aquest és una mica, i un oncle, i un oncle meu que també era pintor. Aquest és una mica el clima que vaig viure jo a casa meva. Des de ben petit, envoltat de quadres, de gent que venia, de marxants, de galeristes. Era una època molt maca per la pintura, crec jo, perquè qui més qui menys hi havia la il·lusió de poder-se fer una petita col·lecció. Jo recordo, jo devia tenir 8 o 9 anys, gent de cara que tindria la meva edat, i ja tenien una col·lecció de quadres bastant importants i notaves aquella afició per poder a poc a poc anar conformant una pinacoteca, no? I els meus germans, que també són pintors, van haver de decidir, apretar, potenciar una mica l'estil particular de cada un per no seguir només el fil que ja havia començat per part del pare o dels avis. No? Aleshores, jo crec que aquí sí que va ser el moment important de la meva vida, que vaig haver de decidir o continuar com a professor que jo era d'institut de secundària, a renunciar a les oposicions o dedicar-me al món de la pintura, que jo començava a vendre alguna cosa per Barcelona. Tant va ser així que vaig conèixer marxants americans, es van posar d'acord, van fer negoci. I vaig decidir abandonar l'ensenyament, vaig perdre les oposicions i vaig arriscar, per dir-ho d'alguna manera, en aquest difícil món de l'art i amb la pretensió de poder-ne viure. Aleshores, esclar, com estàs tan imbuït d'una tradició, el que més costa, el que jo almenys vaig trobar difícil és crear el teu propi estil dintre una línia figurativa, de paisatge. Però amb el toc personal que còpia d'anys, és el que resulta més interessant, que jo sempre entenc l'originalitat del pintor com que surt de l'origen del pintor, no? O sigui, és més novedós o menys novedós, no? Aquesta originalitat, aquest origen, és el que fa reconèixer, per exemple, una obra d'art, apreciar-la, valorar-la i saber de qui és, de quina escola i de les arrels d'on va voler, no? Aleshores, jo, això per una part, aquest vessant paisatgístic que m'atreia molt, segurament ben influït per la família, i per l'altre també una vida, podríem dir-ne, més de vida interior, més simbòlica, de buscar a través del paisatge, a veure, fer servir el paisatge com a llenguatge, però alhora buscar-hi un sentit que anés una mica més enllà del paisatge, no? I durant tots aquests anys he estat intentant buscar la línia amb pintors que han esdevingut referents meus, sobretot un americà, George Innes, que veia en el paisatge el llibre escrit d'una transcendència, d'una vida, d'una energia universal, etcètera, no? Aleshores, he intentat anar simplificant les referències externes del paisatge i potenciant el que és la força que té el símbol, tant que sigui del color, de la composició o del tema, no? En fi, el resultat ha estat que aquests últims anys jo m'he interessat moltíssim per el que és el valor simbòlic del color, bàsicament, més que de la forma. I he arribat a fer uns quadres que jo últimament els anomeno així més sintètics. Estalvio molt l'anècdota, la referència. Jo, en canvi, per exemple, sóc capaç de pintar un 80% de cel, que és un quadre, perquè a mi aquell cel em funciona com... seria semblant a una icona, no? És a dir, el trampolí a partir del qual el que el veu, l'espectador, pot començar a moure tots els fils i totes les referències, totes les evocacions, etc.
tenia aquesta que parlàvem de buscar un tipus de paisatge més simbòlic. Els últims treballs que he fet és una col·lecció de 12 peces, que de metre per metre, en col·laboració amb una poetessa filòsof de Barcelona. El projecte que es diu La llum a dins, inscrita, va néixer a partir d'unes idees generals sobre problemes o actituds de l'ésser humà. Podria ser la tristesa, l'alegria, el desig d'infinitud. Aleshores, ella, des d'aquest concepte general, intentava fer una poesia i jo vaig intentar, doncs, a partir de la idea, plasmar-ho amb unes imatges. No? Aquí, per exemple, aquest núvol és la creació i és la força, diríem, de la rua, de l'esperit que plana pel cim de la terra i va creant les roques que venen a significar, doncs, els entrebancs que podem trobar a la vida, però entrebancs seriosos, però en canvi també les roques que estan posades en el mig del mar també poden ser una passera per superar obstacles. No? I així, aquest és un tema que es diu desig d'infinit, i el que provava jo aquí és d'acompanyar la mirada de l'observador a través d'aquest riu, com es va desplaçant la mirada fins a arribar gairebé a l'horitzó final, que és aquesta infinitud que tots tenim desig d'assolir i que se'ns escapa a vegades en aquesta boira rosada del fons. És un conjunt de 12 peces molt variades, hi ha una marina, i tots portaran, no està acabada, algun dels versos que ha fet l'autora, i així d'aquesta manera busquem una mica les sinergies que es puguin donar entre poesia, entre paraula i imatge. Jo crec que el quadre reforça el vers i el vers ajuda també a entendre una mica el quadre. Aleshores, com a experiència, provàvem de, juntament llegint i observant el quadre en un estat així més de repòs, més de calma, a veure quin tipus d'experiència desvetllava l'observador. Jo soc del parer que la pintura i també la poesia naturalment és la comunicació de dues interioritats, de dues soledats, no? La soledat que té l'artista mentre treballa i la soledat del qui contempla l'obra. Poder connectar aquestes dues soledats, jo crec que és el màxim que pot aspirar a l'artista, i això s'ha de donar en un medi, en unes condicions de que es pugui contemplar l'obra amb tranquil·litat, dintre d'un tempo marcat, etc.